Fachín, molt bona tarda. Benvingut al dia, al Tot es mou un dia més. Primeres valoracions del Catalan Gate com a persona directament afectada, perquè tu ets un dels 65 independentistes espiats pel programa Pegasus. Com has viscut aquests últims dies totes aquestes declaracions que estàvem comentant ara aquí de Margarita Robles al Congrés? Hola, Elena, bona tarda. Bé, en primer lloc, és veritat que a mesura que van passant els dies, un va processant, no?, el que significa que t'hagin espiat tot. Jo vaig estar la setmana passada aquí amb vosaltres al plató, acabava de saltar la notícia, i és veritat que a mesura que van passant els dies, la sensació és encara més desagradable, no?, després quan passa la sorpresa, i quan veus que en el Congrés, doncs, fins i tot es justifica, doncs, bueno, també et fas càrrec de que les coses són com són. I abans ho estàveu dient. Aquí estem molt esparverats amb el que diu Margarita Robles, però certament, probablement, a la resta de l'Estat, pues hi haurà molta gent dient, ostres, pues molt bé la Margarita Robles. Gairebé en la mateixa mesura que nosaltres ens posem les mans al cap, perquè al final el que passa i el que hi ha de fons, ostres, és que s'entén i es considera que contra l'independentisme tot val. Contra qui organitza manifestacions, contra qui es planta, contra qui critica, tot val. Bé, jo m'imagino que hi haurà molta gent a la dreta del PSOE que estarà molt contenta amb Margarita Robles. I crec que en el PSOE hi ha molta gent, si no, mireu l'envan públicament posant-se al costat de Margarita Robles. Al PSOE hi ha molta gent que creu que le beneficia enormement aquesta mà dura contra l'independentisme. I a mi em preocupa molt, perquè al final del que estem parlant és d'aquesta idea que va més enllà dels governs, no? De com les societats es relacionen. O sigui, a l'Estat espanyol ben vulnerar, o sigui, és una cosa ben vista, vulnerar els drets d'una gent que són independentistes, siguin catalans, siguin bascos. I això és molt preocupant, més enllà de la vulneració individual, no?, de drets. Per cert, que els advocats dels líders independentistes espiats han comparegut, han anunciat que presentaran querelles davant del jutjat d'instrucció número 32 de Barcelona i que demanaran també al jutge que investigui Guàrdia Civil i policia. No sé si tu també ja has emprès algun tipus d'acció judicial per ser víctima d'espionatge. Bé, clar, sóc una de les persones, que crec que és un grup minoritari, que no pertany directament a cap partit ni a cap organització, i, per tant, no hem participat de l'estratègia. Sí que és veritat que jo, personalment, perquè, a més, conec els advocats de les diferents parts i per tant, he tingut la sort de rebre oferiment d'ajudar-me, no?, com us podeu imaginar, quan això li passa a una persona individual que no forma part de cap estructura, ostres, on te vas a denunciar, no?, a l'Estat, i per tant, ara veiem en Benet i vull dir, gent que conec i per sort m'han donat tot el seu suport i participaré en la querella que posarà Gonzalo Boye. I bé, a banda d'això, doncs, veurem com es desenvolupa, però sí, alguna cosa s'ha de fer a nivell jurídic i després a nivell polític. A nivell polític jo crec que hem de denunciar a tot arreu on puguem, doncs això, que ens han escoltat i que no només ens han escoltat, sinó que s'enorgulleixen de fer-ho, no? Per cert, com valores el que va passar ahir al Congrés dels Diputats amb l'aprovació d'aquest pla anticrisi, la comissió també de secrets oficials? Què et va semblar? Abans parlàveu de la comissió de secrets oficials. És molt significatiu que una de les grans coses que preocupen a l'estructura de l'Estat és que els independentistes formin part d'aquesta comissió. Ells mateixos estan dient que, primer, és un òrgan que també es fa servir contra l'independentisme, que al final l'independentisme, atenció, en una societat democràtica tu tens dret a ser independentista. Per tant, ells mateixos, quan es posen les mans al cap de que pugui haver independentistes en aquesta comissió, en realitat el que estan fent és donant la raó a l'independentisme. És a dir, hi ha una Espanya que no considera membres de la comunitat política a tota una altra part, en aquest cas, els independentistes catalans i bascos.
fixa't, són ells mateixos que ho estan dient. I pel que fa a la votació, aquesta votació a favor de la... No? Aquesta cosa que Bildu salva el govern i Esquerra Republicana doncs no vota a favor perquè en realitat sap que Bildu ja salvarà la qüestió. A mi, jo crec que darrere d'això, Helena, hi ha una cosa que és molt... que és la qüestió de fons, que serà, jo crec, un dels grans debats que tindrem en els propers 2 o 3 anys, tant a Catalunya com a la resta de l'Estat. És aquesta idea del xantatge amb l'amenaça de que vindrà Vox. Bueno, l'altre dia la mateixa Ada Colau, per exemple, deia que ella entenia el malestar de les escoltes telefòniques, però clar, que l'alternativa era pitjor. I clar, a mi em provoca gairebé pànic en el sentit de dir a què em conviden? Em conviden a triar qui vulnera menys drets. És a dir, escolta, mira, et piquem, t'empresonem, t'espiem, però és que hi ha uns altres que són pitjors. Jo crec que això és perillosíssim per la democràcia. Crec que a Catalunya no hauríem de caure o ens hauríem de negar a acceptar el mal menor i donar-li la volta. Escolta'm, PSOE, tu segueixes espiant, segueixes sense dialogar amb Catalunya, sense reconèixer el dret d'autodeterminació? Pues, cap problema, que caigui el govern del PSOE i diran ostres, els independentistes deixen que vingui Vox. No, és el PSOE qui prefereix que vingui Vox abans que mirar Catalunya de cara. Escolta, també et volia preguntar per l'entrevista que has concedit aquesta setmana a VilaWeb. En un moment donat, tu respons, un quart partit independentista potser ajudarà a moure les coses. Explica'ns una mica, desenvolupa'ns-ho això. Creus que s'està creant un quart partit independentista? Estàs al darrere de la creació d'aquest partit independentista? Al capdavant? No. Entenc que he de ser molt breu, però et diré, primer, que ni estic ficat en la creació de cap quart partit independentista. Em dedico a fer els vídeos a octubre i ja en tinc més que prou i crec que és necessari fer-ho. El que sí sé, Helena, i crec que tothom ho sap, és que hi ha molta gent a Catalunya, molta de la qual és independentista, que veu que els partits independentistes que hi ha ara, per diverses raons, són incapaços de donar resposta. Hi ha una frustració molt gran. I jo penso que si els partits independentistes actuals veuen que la gent que està fora... És a dir, què volem? Que tota aquella gent independentista que no entén el que estan fent els partits polítics independentistes, què volem? Que se quedin a casa i no votin? Jo estic segur que hi haurà, per un costat o per un altre, molta gent que intentarà fer alguna cosa. A mi aquesta cosa de dir no, perquè la unitat... A qualsevol que digui això, el convido a anar a les xerrades que hi ha arreu del país, on hi ha un munt de gent que no entén què estan fent els partits independentistes. I acabo. Això, Helena, jo recordo fa uns quants anys, quan el moviment independentista des de baix tensionava els partits que hi havia en les institucions. Doncs crec que s'està tornant el mateix. I és bo, i jo crec que és bo. Bueno, i deixa'm acabar, com que és divendres, amb una nota més, diguem, fresca. Aquest posado, aquest posado que ens has fet a la foto, Albano, a veure. Escolta... Explica'ns aquest posado que t'has marcat. Molt guapo, eh? Aquí hi ha moltes veus que ens estan arribant, no només del plató, eh? Escolta'm, Helena, si et fixes, aquesta foto té... no és ben bé actual. Si et fixes, tinc la barba més fosqueta que ara. Això vol dir que tu l'has triat, que et van dir passa'ns una foto i vas passar la de... Això és molt Photoshop, eh? Aquí hi ha Photoshop, eh? Soc presumit, però no tinc res a veure. Era una foto d'una sessió que ens van fer... Mira, no una sessió, ens van fer una entrevista. Això és casa de l'Àngel Martínez Castells. Molt bé. I estàvem allà treballant. Vam fer una entrevista jo crec que fa 2 o 3 anys, i jo també t'he de dir que quan he vist la foto he dit, ostres, sembla una mica... No, estàs molt guapo. Escolta, res, gràcies, bon cap de setmana. Albano d'Antifachín, marxem.